Són imatges des del Ponent de Mallorca, concretament a Calvià, per il·lustrar aquest dia que han tingut avui. Han tingut un petit matís, a diferència dels dies anteriors, i és que avui ens ha volgut visitar aquesta massa de nígols alts i mitjans, que en algunes ocasions a punts d'Eivissa i de les Pitiuses i a punts de Mallorca han deixat algunes precipitacions molt mal comptades, però en general després s'han anat desfent i el que ha quedat ha estat un dia ben semblant als que han tingut anteriorment. Uns dies que de cara a demà pareix que ha de seguir la mateixa tònica, però atenció a les temperatures perquè seran la notícia d'aquest cap de setmana. Bon vespre, entrem en el cap de setmana i no parlarem d'aquest cel més enterbolit que hem tingut avui, sinó no hi haurà gaires canvis pel que fa al cel, però sí que hem d'estar pendents d'aquesta pujada del termòmetre de cara a diumenge. També podria arribar a dilluns aquests 35 graus que els podríem arribar a fregar puntualment a l'interior de Mallorca i els 30 graus que també els superaríem a la resta de les illes, per tant, una situació de temperatures bastant elevada, sobretot de cara a diumenge. Aquesta setmana han comentat que a poc aquesta màxima ha anat remuntant de mica en mica i ha arribat al llindar dels 30 graus. Ahir varen comentar que avui aquests 30 graus ja es podrien estendre de vent de veresa a rauda del territori. I així ha estat. Hem fet aquest mapa per ensenyar-vos algun dels indrets. Ja no se centraven només a l'interior de Mallorca aquestes temperatures de 30 o 31 graus, sinó que ja s'han estrès a rau del territori. Teníem aquests 31 a Binissalem, a Artà avui hem fregat els 30, Campos també hem arribat als 30, igual que Manacor. Sí que les bandes una vorera més properes de la mà, com per exemple Andratx i Banyalbufar, han tingut una temperatura una mica més frenada, però pensàvem que hauria d'augmentar de cara a les pròximes jornades. En el cas dels Pitiuses també veus que hem arribat a Sant Joan de Labritja en aquests 30 graus, Sant Antoni 31 i a l'illa menor de les Pitiuses Formentera aquests 30, igual que a Menorca, que a la Galdana hem arribat en aquests 30 graus, o 29 en el cas de l'aeroport de Mahó. Unes temperatures que de cara a les pròximes jornades han de seguir a l'alça, sobretot a diumenge. I les mínimes, que no ho hem comentat, però a poc ja es van recuperant, tindrien tendència també a pujar de cara a les pròximes jornades. Avui ja han tingut alguns punts de nit tropical i aquestes temperatures mínimes ja començarien a poc a convidar a fer aquests sopars a la fresca típics de l'estiu. També tenim imatges del que ha estat el dia d'avui. Començarem amb aquesta sortida de sol des de la Serra Tramuntana, des d'Esporles, un sol que a poc es va sortint de cada vegada més prest. Per cert, haurem de comentar que dia 13 i 14 de juny serà el dia que més prest s'arribi a sortir el sol. I en general avui una jornada que ha estat marcada per aquests nígols. Com podeu veure, hi havia algunes torres, restes d'aquestes tempestes que han tingut a la península. Han deixat quatre gotes mal comptades, no les esperaven realment, però en aquestes situacions sempre pot ocórrer. I la situació marítima, que com veus es manté molt plàcida de cara el cap de setmana, seguirà la mateixa tònica en quant a la mà. I des de Vinibeca, a Menorca, ja veus aquest turquesa molt idíl·lic que ens espera de cara en aquest cap de setmana, també, en molt de punts de les illes o des de la Coma. I acabam el repàs des del Pontàs, al sud de Mallorca, amb aquesta mà també molt plàcida. És que avui el dia no ha tingut grans canvis, han tingut aquest petit matís en forma de nígols alts i mitjans que els podem veure precisament a les imatges del canal del satèl·lit Meteosat, veient com aquesta banda de nígols procedents de la península s'han endinsat Mediterrani endins i ens han afectat, han intervenit una mica tot l'ambient a partir del dematí, sobretot al migdia, però ja han estat història. Tenim un anticicló molt potent que ens fa, com ja dèiem, de bloqueig a totes les masses que tenim a la vista. Aquí tenim aquest embossament d'aire fred, aquests ennigulats que es troben associats en aquest embossament d'aire fred que pensant que de moment no ens ha d'afectar. Això ho podem veure, el mapa isobàric que tenim previst per les pròximes jornades. Podem veure precisament que està pendent d'aquesta massa d'aire càlid. De moment, per demà i migdia encara ens trobem amb aquests colors més groguents, isotermes, que es troben alrededor de 15 graus, i de cara a diumenge ja aquests colors vermellosos haurien d'estar més pendents perquè ja seria aquesta llengua d'aire càlid que faria que el termòmetre s'enfilés i de cara a dilluns el tindrien ja molt damunt de lo que seria les Illes Balears, pensant que entre diumenge i dilluns es podien donar aquests valors rècord d'enguany. No m'ho veure, però, el que ens espera
per demà. Ens espera realment un dia molt semblant. No tindrem els núvols que han tingut avui, sí que podrien tenir algunes pinzellades de núvols prims molt petites en general, i les temperatures que, a poc, com dèiem, es van estenguent. Aquest llindar de 30 graus es va fent més gros arreu del territori i, per exemple, a Menorca podíem tornar a fregar los de 29 en aquests 30 graus. Fins i tot també a les Pitiuses podíem arribar als 30, 29 al nord, pensant que el nord es quedaria una mica de frenada perquè demà tindríem un vent de component nord que faria que es pogués mantenir un poquet de ratxa, però pensam que no s'oferirà gaires canvis. I en el cas de Mallorca hi ha aquests 32, a l'interior 33, puntualment podríem arribar ja perfectament demà a l'interior de Mallorca, i com veig ja el llindar dels 30 ja els podem passar quasi arreu del territori, pensant que el ponent de Mallorca degut en aquest vent de nord faria que la temperatura s'enfilés fins i tot en aquests 32 graus. Avui hem arribat als 30, però per mort d'aquest factor sí que se voldria enfilar aquests 2 graus. Ara bé, anem al que és diumenge. Diumenge pareix que es presentarà un dia doncs molt tranquil en general. Tindrem alguns ennigulats prims arreu de la jornada. Atenció, perquè aquesta vecció d'aire càlid també podria venir acompanyada de pols en suspensió, per tant no tindríem a lo millor aquest cel tan blau que hem tingut aquesta setmana. I les temperatures, com veus, pugen. Pensam que aquesta massa d'aire càlid ens voldria afectar de cara al migdia, i sobretot al vespre ja notaríem unes temperatures mínimes que podíem arribar a fregar els 20 o fins i tot superar-los. Per tant, una jornada que hem d'estar pendents d'aquesta calor, que podíem arribar, com ja dèiem, els 35 graus a l'interior de Mallorca i els 30 graus que els podíem superar arreu de les illes. Què és el que tenim en cartera per les pròximes jornades? Doncs bé, pareix que dilluns també es repetiria aquesta mateixa situació. Tindríem aquesta punta d'aire càlid que, juntament amb la insolació de juny, faria que els termòmetres es disparessin una miqueta. Podríem arribar als 36 graus en molts punts de les illes. I pel que fa a la resta de setmana, pareix que seguirien nosaltres aquesta vecció d'aire càlid. Dimarts tindríem unes temperatures molt semblants. Sí que pareix que voldrien arribar alguns ennigulats mitjans i alts. I de cara a dimecres hem simbolitzat aquest termòmetre que va a la baixa. No significa que hi hagi una baixada dràstica, sinó que les temperatures ja es voldrien començar a normalitzar per l'època de l'any. També, en resum, el que ens espera aquest cap de setmana és un primer tast d'aquesta estació que d'aquí 10 dies ens vol visitar i que és l'estiu. Nosaltres ho deixem aquí i que passeu molt bon cap de setmana.